Jo soc Xavi Navarro, director de la companyia Xena Teatre, i esteu en el local de Xena Teatre, així en Algemesí, València. Això sempre ha sigut una colla d'amics i amigues que fa teatre, però arrel de la dana, si antes érem família, ara som més família, o si antes érem grup i colla, ara som més grup i colla. Al final, les històries que jo conten són prou personals. En el fons sempre són molt pareguts, perquè sempre tenen un missatge humanitari, un missatge del poder i voler millorar com a societats, i tots tenen aquest denominador en comú. La solidaritat sempre ha estat ahí. Sí que és de veres que l'increïble Invent Payassil parla d'això, de fum. Davant dels grans contratemps de la vida, si no hi ha solidaritat, és molt complicat eixir d'ahí. Jo crec que si volem millorar com a societat, la cultura és essencial. Si volem créixer com a persones, de quina altra forma se pot créixer com a humanitat si no és en la cultura? El que nosaltres hem sentit en els pobles que estan afectats per la dana ha sigut una cosa que va en les dues direccions, va de l'escenari al públic i del públic a l'escenari. En espectacles còmics hem trobat moments emotius que potser inconscientment nosaltres ho fem i després el públic ens ho ha retornat. Este any estrenem dos espectacles, este 2026, uno és guai, uno és molt guai i l'altre és molt guai. Estic tremolant, però estic molt il·lusionat. Aleshores, com estic més il·lusionat que mort de por, que estic aterrat, l'espectacle va avant. Uno és Ninet, que és una comèdia romàntica escrita per Miguel Miura, i l'altre és... Este és el que estic aterroritzat, l'encontre. La línia divisòria entre la interpretació i la realitat està difuminada, perquè tu no sabràs qui tindràs al costat, si és personatge o si és persona i tal. És una cosa superguai, mai he fet una cosa així. Després de tot el que ha passat, tenim molts projectes, molta il·lusió en els espectacles i que vingueu a veure les nostres obres, que són xachi-pirulis, totes.